En relació al recàrrec, li agraïm la lliçó que ens ha donat sobre el seu coneixement del desenvolupament de la llei d'hisendes locals i crec que si possiblement vostè o haver estat atent o haver escoltat, evidentment nosaltres som coneixedors d'aquesta situació, però el que uno no pot fer és demagògia el dia que es reuneix en la PA i ara vindrà així a parlar dels pisos de les herències. Així, nosaltres tots, vostès van carregar el ple passat de recordar-ho, tots sentarem en la PA, en la plataforma d'afectes per la hipoteca, tots donarem el nostre compromís de convertir-nos en un ajuntament antidesnonaments. És que ara, quan s'aplica a la realitat i s'ajuntament antidesnonaments, ja no interessa i demagògics som nosaltres. Demagògics anar a voler fer-se la foto en la PA i vindre així a dir que el recàrrec vol perjudicar a les famílies que hereten pisos. No és cert. S'han posat uns límits i com vostè ha dit i aquest equip de govern coneix, és necessària un desenvolupament que nosaltres sí li demanarem al nostre únic diputat que presente. Vostès podien haver-ho presentat i no ho han fet. És evident que s'ha de fer un reglament i s'ha de fer no solament un reglament per a desenvolupar el recàrrec de l'IBI, és que a més s'ha de fer un cens d'habitatges desocupats. No tots els habitatges tenen la consideració desocupats a efectes de l'aplicació del recàrrec. No senyor, i això no es diu confiscar, això es diu justícia social. El que té un pis paga IBI, el que no en té no paga IBI. El que en té 3 paga 3 IBIs. Però nosaltres el que li diguem és, si vostè té 50 pisos buits i segueix desnonant, sàpiga que aquest ajuntament el tindrà enfront. Amb aquesta mesura, torno a repetir, complim amb el compromís que tots els que estem així sentats ens comprometerem amb la PA. A aquesta reunió amb la que els diguérem aplicarem recàrrecs als habitatges desocupats i estàvem tots allí, senyor Giner, tots.